Per la temporada 2024, Devles ens presenta dues games. D'una banda, la gamma Classic i de l'altra banda, la gamma Advantage. La gamma Classic seria una gamma com més d'entrada, però que nosaltres l'hem vist aquí i considerem que és un vehicle amb molt bons acabats i dissenys. Anem a veure-la. A diferència dels productes que havíem vist fins ara amb Devles Globetrail, sempre teníem la nevera a l'entrada i en aquest cas la nevera ha passat a la zona central. Això vol dir que guanyem tot l'espai allargador de cuina. També tenim uns calaixos bastant grans i a sota la nevera hi podem tenir un armari. D'altra banda, veiem el concepte de bany. Totes les Devles Globetrail fins ara ens venien amb persiana per accedir al bany i en aquest cas és amb porta. Però si entrem a dins, veiem que és un bany amb un disseny diferent i que és molt espaiós. Aquest espai el guanyem perquè el vàter i la pica els han posat a la mateixa banda, junts, i una pica relativament petita. I això fa que el plat de dutxa quedi molt alliberat i amb un espai quadrat realment gros. Si veiem també a les fusteries i el disseny, és un vehicle bastant novedós respecte al que havíem vist fins ara. Els colors grisos, amb aquest xispejat, són bastant diferents i sobretot ens ha convençut molt la tapisseria. És un tipus de tela que es pot rentar, que és molt resistent i realment ens dona una sensació de colors bastant moderna.